diferents formes per a que les utilitzeu per a donar forma a les vostres creacions, a les vostres obres. Això és tallarem l'argila com puguem i us donaré un tros d'argila a cadascun. Podem fer o bé rotllets, que ho havíem vist l'altre dia en el vídeo, se'n recordeu? O bé agafem el trosset d'argila, se banyem les mans totes les vegades que faci falta, se les banyem perquè l'argila, contra més blanqueta estiga, millor la anem a treballar i necessitarà un poquet d'humitat. Una vegada que forma algo però no us agrada, el podem tornar a fer o se té que quedar així? A veure, podem fer... Mireu una cosa, que Ximos de matí havia portat unes escultures que havia fet ell ja, unes coses que havia fet ell. Un arxiu. Sí, conta-ho, Ximo, conta què és i com ho has fet. L'Expo Jove me'n vaig anar i un xic t'ensenyava a fer. I després te deixava unes quantes ferramentes i un tros d'argila i el podies fer tu. Sí, no. Quin pringue, eh? I em va agradar fer el pringue. Sí? Te has de fer primer la bola amb les mans. ¿Qué se fue? ¿Tirado, no? Algo me una bola. Ahora, això una bolita i ara pressiona el nivell. Se pot transformar. Ah, si li fiquem una cistella. Sí, no. Otra oficina. Estic cansant. Xila, si li feu, per exemple, un cop i li feus dos potes, si no podeu fer les potes i el cos, quan... Xevo West, la poliquet? És que tens tanta aigua a les mans que això tampoc és així. Si se camarà. No, això no. Ja que treballar. És que no sé allà. A tu això se te va anar? És que ho vas levantar per arreglar? I has fet ahir. Per a fer la primera escultura, eh? No, para. Ah, ja encara no toca. Monyiga. Nates. Que te está grabando. Entonces, ¿qué dices? La vaig a fer. Pero eso es acordio. En vez de un hombre. Chivo, hay caracoles. Parece un mango, chivo. Mira. Son el champa. Lo primero es que la base. Sí, com el que tenim ahí. La primera base, después hacer eso y después seguir en la silla. Vaya, mira, Eric. Después me doy Este de así, este no lo toques. ¿El asado?